Tot el cosetxat tot deu veure aquí al mig. Malauradament molts es van perdent perquè no... Passada, no? Entre cases, precisament, per casos d'emergència o... El batoll està molt clar, que porta una gran batoll a les mans, però no tens cap aquí, sortirà, a la banda de baix sortirà el gra ben net, a punt per moldre. Com podeu comprovar, aquesta màquina, tot i ser també molt rudimentària, és molt efectiva. Se'ls veu clarament com surt...